Un grup d'alumnes de l'Institut Can Jofresa de Terrassa s'ha classificat per una de les finals internacionals de la First Lego League, que es disputa a Arkansas i ara busquen patrocinis per poder assistir a aquesta fita. Sant Cugat del Vallès ha viscut un any més la marxa infantil, un esdeveniment esportiu organitzat pel Club Muntanyenc Sant Cugat. Cada any aquesta cita aplega més de 2.000 infants i és tota una tradició. Catalunya és una de les destinacions preferides pels amants del busseig. A més, hi ha més de 6.000 llicències federatives, de les quals cal diferenciar qui ho fa per oci o de forma professional. Ser pastor al segle XXI no és una professió majoritària. Cada cop hi ha menys joves interessats per la vida al camp i la dedicació que això comporta. De totes maneres, alguns joves, sobretot de les grans ciutats catalanes, decideixen emprendre nous camins i optar per formar-se en aquest sentit. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Avui parlem de com un joc tan popular com el Lego també pot servir com a base de futurs científics i tècnics. Un grup d'alumnes de l'Institut Can Jofresa de Terrassa s'ha classificat per una de les finals internacionals de la First Lego League, que es disputarà a Arkansas i ara busquen patrocinis per poder assistir a aquesta fita. 10 nois i noies de quart d'ESO de l'Institut Can Jofresa s'han classificat per una de les finals internacionals de la First Lego League, que es disputarà entre el 15 i el 17 de maig a Arkansas. La fita és històrica perquè el centre només porta 2 anys preparant-se per a aquesta competició. I la sorpresa, que bueno, érem, en principi, ja et dic que segons pels nostres orígens no ens haguéssim plantejat mai a poder arribar en 2 anys a poder classificar en una final estatal per una final internacional, doncs al final aquests pronòstics, que no eren gaire probables, es van complir. Era una escola pública que s'ha mogut amb els seus mitjans i ha aconseguit això, això és molt important. Dels més de 2.000 equips espanyols que van començar, ells són un dels 8 que ha obtingut una plaça en una de les 4 competicions internacionals, després de superar les proves eliminatòries de Barcelona i Espanya. Però només el desplaçament fins als Estats Units és molt car, entre 15.000 i 20.000 euros. Per això, aquests nois i noies busquen patrocinadors particulars a través del micromecenatge i empreses i institucions que els esponsoritzen. Fem aquesta crida a la gent que vulgui donar una mica dels seus diners a uns estudiants d'una escola pública de Terrassa per anar als Estats Units a la final del Lego. Ens diem de Lego Stones i bueno, necessitem 20.000 euros. Tenim ja 6.000 euros i ens queda això i a veure si podem aconseguir-ho. La pàgina es diu Berkami, podeu ficar a Google de Lego Stones Berkami o simplement de Lego Stones, com de Rolling Stones però traient el Rolling, posant Lego, i us sortirà una de les primeres pàgines. I des d'allà podeu ficar els diners que vulgueu. Hi ha alguna empresa, com per exemple l'AMP, ha fet una aportació important. Tenim també una empresa que ha contactat de nou amb nosaltres de Barcelona, Talk & Gold, que també ha volgut fer una aportació al projecte. I també tenim una empresa d'aquí Terrassa, Circutor, que també ha fet una aportació. La First Lego League és una competició que té com a objectiu promocionar les vocacions científiques i tècniques i els valors d'emprenedoria i treball en equip. La prova més vistosa és, sens dubte, el disseny, construcció i programació d'un robot amb els kits de Lego. El robot té diverses proves que superen el taulell. Hi ha una puntuació màxima, però tenim un temps limitat, que són 2 minuts i mig. Llavors, hem de dissenyar un recorregut el més eficient possible, que en el menys temps que pugui faci la major puntuació possible. A la First Lego League compta de tres apartats. Un són els valors First Lego League, que són els valors com treballar en equip, si sabem resoldre problemes i tot el que ve a ser l'àmbit de l'equip. Una altra part està composada pel robot, que ha de fer diferents missions per un taulell en el temps de 2 minuts i mig i ha de fer la màxima puntuació. I això es complementa amb la tercera part, que és el nostre projecte, que està amb la integració social.
En aquest darrer apartat, el centre d'interès escollit per aquest alumnat ha estat un estudi sobre l'educació a Espanya, analitzant les deficiències que té el sistema d'integració social. Bueno, ens hem adonat de que els nens estan molt condicionats per la seva situació familiar i per com viuen al centre. Llavors hem intentat crear una aliança entre la família i el propi centre perquè puguin cooperar junts per al benestar del nen. El futur d'aquest projecte a nivell de centre és doncs, integrar-ho molt més en el currículum, de manera que hi hagin altres matèries que puguin sumar-se, no potser durant tot el curs, però en certs moments del curs que puguin sumar-se al projecte i que hi hagi un enfoc no només des de l'àrea de la matèria de tecnologia, sinó un enfoc des d'altres matèries, de les ciències, de les llengües, de les socials, doncs que sempre a nivell de fer recerca d'un projecte científic tenen molt de valor, no? Fins i tot ara que hem d'anar a Estats Units, doncs l'àrea de llengües, no? Per exemple, d'anglès en aquest cas, hem de donar-li un impuls perquè tots els continguts del projecte s'hauran de presentar en llengua anglesa i ells hauran de fer una exposició, aquests nois i noies hauran de fer una exposició en anglès. Que aquest equip pugui competir en la final d'Arkansas és ara únicament una qüestió de pressupost. De moment han recollit aportacions de particulars i d'esponsors per valor d'uns 6.000 euros. Sant Cugat del Vallès ha viscut un any més la marxa infantil, un esdeveniment esportiu organitzat pel Club Muntanyenc Sant Cugat per a nens i nenes de 6 a 14 anys, que els porta pel vell mig de la serra de Collserola. Cada any aquesta cita plega més de 2.000 infants i és tota una tradició. Enguany, la marxa infantil de Sant Cugat del Vallès ha fusionat les categories infantil i juvenil i ha estrenat itinerari. Els participants han recorregut 9,5 quilòmetres amb més de 300 metres de desnivell acumulat, que passen pel Mas del Bosc, Can Vell i Can Gordí, entre altres indrets emblemàtics del Parc Natural de Collserola. Trobada al parc de Ramon Bernils, molta alegria, darrers preparatius i tot a punt per encetar la marxa infantil, una de les cites més multitudinàries de Sant Cugat del Vallès i tota una tradició entre els infants del municipi. Tant és així que enguany ha celebrat la seva 57a edició i ho ha fet amb 2.600 marxaires d'entre els 6 i els 14 anys. Aquest esdeveniment esportiu que organitza des dels seus inicis el Club Muntanyenc Sant Cugat implica els infants, però també les escoles i les famílies. Doncs he vingut a portar el meu fill de 10 anys, que està ara a quart de primària i ja fa 4 anys que ho està fent. Bueno, he vingut a acomiadar la meva filla, que participa per primera vegada a la marxa infantil, aviam com li va. Tinc dues filles, la Laia i la Judit, que una és la cinquena vegada que fa la marxa, l'altra la segona, i ens agrada molt perquè jo també la vaig fer quan era petita i és una experiència molt maca. És la tercera, ben bé. Cada any participen i amb molta il·lusió. Les 1.300 parelles han recorregut la serra de Collserola un any més amb aquesta marxa de regularitat que enguany ha estrenat itinerari. Ha passat pels voltants de la Rabassada, Can Gordi i la Pedrera. Allà els participants s'han aturat a esmorzar durant 15 minuts i des d'allà han enfilat cap a la serra de Sant Vicenç. Des de fa uns anys, els marxaires disposen d'un dorsal amb un xip que serveix per controlar els temps entre els trams del recorregut. Un recorregut que fan sols passant per punts de control i que els permet descobrir l'entorn. Hem anat caminant durant tot el recorregut i hem passat temps parlant amb les parelles. Hem caminat, hem adelantat a la gent, no corrents. Ara parla, ara tu. Pues hem parlat, ens hem divertit molt i hem adelantat molt. I què és el que més us agrada de la marxa? Pues que camines tot el dia. Que camines tot el dia i que fas esport. I que podem estar amb els amics. Hem anat caminant i trobant-nos amb els amics i
adelantant sense córrer aquí. Que estem juntes i podem parlar. Aquesta també, que és la meva parella. Hem fet guerra d'aigua. Amb les cantimplores. I anem tots junts perquè som de la classe i hem jugat tots junts i parlar. A mi el que més m'ha agradat és les baixades. Caminar tranquil·lament i parlar. I jo amb la meva parella he parlat i m'he menjat un palet de pa i he parlat. Vull que sigui el millor dia del Carles amb la marxa infantil. La marxa infantil és un símbol de la ciutat, una tradició que va arrencar fa més de 50 anys amb una trentena de nens i que ara ja supera els 2.600. S'ha anat adaptant als canvis, però manté el seu esperit inicial, l'esport i la natura. Aquesta marxa infantil és la 57a edició i és tot una tradició, però és un esdeveniment importantíssim. Totes les escoles el treballen, les famílies l'esperen i, evidentment, aquí tenim la implicació del Club Muntanyenc, que va ser el promotor i segueix sent l'organitzador d'aquest gran esdeveniment. Per nosaltres és una de les marxes més importants que tenim a nivell de ciutat, però també a nivell de país, sobretot perquè va adreçada a aquests nens i nenes que tenen l'oportunitat de conèixer l'entorn natural privilegiat en el que vivim. Un any més, la marxa infantil ha omplert totes les places disponibles. És per això que l'organització es planteja poder ampliar les inscripcions de cara a l'any vinent. S'havia de veure amb el Consorci de Parc de Collserola i si nosaltres podem suportar una organització hi ha un número major de participants, ja, però era una mica més de 1.300 parella, perquè per l'hora informàtic algú que s'havia apuntat i no resultava i van ser poc més. Ja. El número màxim que podíem arribar seria 1.350 parelles, ja, perquè pensa que ja pràcticament quan surt l'últim, ja, el primer arriba després d'un quart d'hora. D'aquesta manera i acompanyats pel bon temps, Sant Cugat ha tornat a viure aquesta esperada cita per a infants i famílies que té el seu propi himne. Catalunya és una de les destinacions preferides pels amants del busseig. A més, hi ha més de 6.000 llicències federatives, de les quals cal diferenciar el que ho fa per oci o de forma professional. És un esport que en va en augment. És un esport que està de moda? Avui en parlem. Catalunya disposa de més de 6.000 llicències federatives de busseig i és una de les principals destinacions dels bussejadors europeus. Segons la Direcció General de Pesca i Assumptes Marítims de la Conselleria d'Agricultura de la Generalitat, el submarinisme és un sector puntal per reactivar l'economia catalana. Els centres d'immersió facturen al voltant d'uns 20 milions d'euros anuals, però només els centres, però donen lloc a una economia complementària de pernoctacions i d'altres activitats, de restauració, etc., de 80 milions més. Dintre del sector es poden diferenciar dos tipus de busseig, el recreatiu o d'oci i el tècnic o professional. La gran diferència és l'accés a majors profunditats i a coves és més extrem. Però com és un equip de busseig? Es composa de moltes parts, no? Però bàsicament és una ampolla d'aire comprimit o d'una altra barreja de gas, una ampolla que té una aixeta amb un regulador, que és el que ens disminueix la pressió que hi ha dintre l'ampolla perquè la puguem respirar, i un sistema de flotabilitat que ens serveix d'arnès també per subjectar l'ampolla. Això seria el bàsic. A part, doncs, hi ha les aletes, les ulleres, el traje, moltes altres coses. Quines precaucions cal tenir al practicar aquest esport? Formar-se bé abans de començar l'activitat, anar amb un material ben revisat, perquè no oblidem que sota l'aigua depenem del material que portem, que ens subministri correctament l'aire i tot això, però sobretot formar-se i anar pas a pas, sense voler córrer, sense voler, perquè hi ha molts nivells formatius. Bussejar sempre acompanyat, amb gent que en sàpiga i tenir el nivell qualificat per no intentar passar els límits de cada un. Enguany, les novetats del submarinisme pel que fa a l'equip passen per l'especialització tècnica, que ha aportat nombrosos avantatges. Dins del món del busseig recreatiu s'està començant a introduir el que és materials i equips de busseig tècnic, que bàsicament són
materials de flotabilitat, equips de flotabilitat amb les ales a l'esquena. En comptes de portar el típic jacket normal, es porta un sistema que ve del busseig tenc, és una placa amb un arnès i un sistema de flotació dorsal, cosa que et permet bussejar en una posició més horitzontal, que és més òptima. Els professionals del sector també asseguren que s'està produint un canvi de tendències. Ja portem uns anys que sí que ha experimentat un canvi important, el tema del submarinisme. Abans començava, el material era per més un tema recreatiu, i ara hem evolucionat cap a una mica el que serien les especialitats de fotografia submarina o TEC, que és el material tècnic. El busseig ha generat un tipus de turisme específic que barreja dues inquietuds, les ganes de viatjar i les ganes de descobrir els fons marins. Des de fa bastants anys el busseig ha esdevingut una activitat lúdica i recreativa apta per tots els públics. Fa molts anys sí que era una activitat que només la feien uns quants, perquè era una activitat dura, entre cometes, però de fa molts anys el busseig és com si fos l'esquí a l'hivern. Abans la gent que venia a bussejar era gent que venia només a bussejar, vull dir. Agafaven un pack de 10-20 immersions, cada dia matí, tarda, bussejar i ja està, només volíem fer això. Ara la gent és més, vinc a fer una mica de tot, no? Al dematí bussejo, a la tarda vaig a passejar o estic amb la família. No és un bussejador tan intensiu. Trobem dos perfils molt diferenciats, que un és el perfil que busca el preu i un altre que busca la qualitat, i hi ha després un munt de clients que van al mig, que són els clients que busquen ambes coses amb el producte. Davant d'aquest turisme exigent, els responsables d'agències de viatges constaten l'aposta per les destinacions de busseig internacionals. Aquesta temporada està tirant molt al sud-est asiàtic, hem tingut temporades de Mar Roig molt fort, nosaltres ens agrada molt vendre el Carib, Roatán, Bahamas, però aquest any està tirant bastant el sud-est asiàtic. Potser el destí estrella pel mercat català és Mar Roig, és el que la gent més demanda. Després tenim alguna destinació per preu, que és Tenerife, Lanzarote, són destinacions més properes. Pel que fa a les costes catalanes, les destinacions estan ben clares. És a les Illes Medes, perquè diguéssim que té una reserva, un parc natural. Llavors, la gent que va estrictament a bussejar és el punt potser més conegut. Però clar, si ja mires més tipus familiar, doncs pot ser Cadaqués, pot ser Calella, pot ser Llafranc, Tossa de Mar, clar. Però què atrau als bussejadors? Bueno, jo crec que realment l'experiència al mar és un medi on tot és silenci, amb la qual cosa és molt comú, una vida tan estressant que portem avui en dia. I a part, doncs, veus espècies que tu normalment no veus. Llavors, clar, els animals que tens allà sota són un món totalment diferent. Amb tot això es podria dir que el busseig està de moda? Està de moda. I ho ha d'estar més. La veritat és que esperem que la gent s'animi, perquè és una activitat que no et deixa mai indiferent. La gent està molt en el món de l'aventura, no? Vull dir, tant amb ciclisme, muntanya, i l'aigua era un sector que atrau molt. Llavors jo crec que la gent busca experiències noves fora del que és el més quotidià. Abans bussejar era algo extrem i ara sembla que cada vegada és més apte per a tots els públics, no? Tot i que no deixa de ser un esport d'aventura. Per continuar gaudint d'aquest esport i dels fons marins, cal treballar per a la conservació marina, tal com fan organitzacions com Macau. I del mar marxem a la muntanya. Ser pastor al segle XXI no és una professió majoritària. Al Ripollès, per exemple, cada cop hi ha menys joves interessats per la vida, el camp i la dedicació que això comporta. De totes maneres, alguns joves, sobretot de les grans ciutats catalanes, decideixen emprendre nous camins i optar per formar-se en aquest sentit. En Bernat Abad i en Simone Brusaferri és el que han decidit deixar-ho tot per anar al Ripollès per fer el que més els agrada. El Ripollès ha estat des de sempre una comarca ramadera. Tot i així, des de fa uns anys, els joves han optat per altres feines i han deixat aquestes de banda. Ara, però, persones del voltant de l'àrea metropolitana s'interessen pel camp i les seves tasques. Aquest és el cas d'en Bernat Abad, de Cerdanyola del Vallès, qui va decidir fer un canvi en la seva vida estudiant a l'Escola de Pastors de Catalunya. Un rumb que l'ha portat fins al Mas Pujol de Dacs a les Llosses per fer-hi les pràctiques. És algo personal, que vaig veure que el de ciutat no m'aportava res i crec que és un bon lloc per el que penso i com sóc, crec que seria un bon lloc per treballar-hi. He treballat una mica de tot, una mica de tot. He fet de jardiner, de fregar plats, de repartidor
i bueno, això de un sou, no, i tindre caps de setmana, no sé, no hi veig el què. No hi veig el què. I aquí pues ja treball tot l'any i tots els dies i no has d'estar pensant on aniré de vacances o em faré això o faré allò. Comparteix el dia amb en Simone, un altre alumne que va fer pràctiques al Mas, i ja s'ha quedat aquesta població del Ripollès per continuar fent de pastor. D'aquesta manera s'ha començat a donar un relleu generacional a una professió que ha de reinventar-se constantment per tal de poder sobreviure tal com ho va fer aquest italià reconvertint-se d'arquitecte pastor. No sabia què. Continuar a tenir un sou per continuar a pagar un pis, un menjar, una vida còmoda, fàcil, que se suposa que he de tenir, per què? Perquè sí. O si no, fer algo que sigui meu, se preocupar-me de mi mateix i de lo que m'agrada, que també era la vida urbanita, també era la vida d'arquitecte, que jo he set lo que volia ser quan era petit, però també volia ser lo que sóc avui. Doncs he dit, mira, rebobinem quan hem pres les decisions i la segona part de la vida fem una altra cosa que sigui només per mi. Doncs he tirat endavant diversos projectes, he mirat d'obrir portes en un camp diferent a lo que estava intentant continuar tirant endavant abans, i l'única porta que he trobat oberta ha sigut la porta de l'escola de pastors, que va ser la porta gran, com per entrar en aquest planeta. Pel Bernat i en Simone, fer de pastors és una professió gratificant. Tot i així, també hi ha dies que no és tan idíl·lic com molta gent es pot pensar. Del camp, sobretot de la persona de la ciutat, és molt idealitzat. Aquesta idea de bucòlic perquè és bonic, és pur, és tranquil, és idíl·lic, és pacífic, també és això. Però també hi ha els mals dies, hi ha els dies de pluja, hi ha les coses que van malament, hi ha les feines que facin un camp perquè arribi una bèstia que t'ho mengi tot, ho penses per tot, hi ha la bèstia que pareix bé i la bèstia que ho fa malament, i doncs ets triste perquè t'ha anat malament. Vull dir, hi ha lo bo i hi ha lo dolent. Dies llargs, amb pluja, vent, fred, o dies amb temperatures elevades, que fan d'una professió de tota la vida una professió dura i feixuga. En Josep Porra, el responsable del Pujol de Dacs, per exemple, va estar 14 anys sense fer ni un dia de festa. Ara, amb l'ajuda d'aquests dos joves i d'altres que han vingut d'escoles d'Alemanya, veu un futur una mica més optimista. És positiu veure que hi ha gent que creu en aquest sistema de produir, que no és tan industrialitzat o que no és gens industrialitzat, i que quan sembla que la pagesia està morint, perquè si mirem la majoria de cases no hi ha un relleu generacional perquè els fills no continuen, i l'únic que sembla que tingui futur o que ens volen fer veure que només té futur són les grans explotacions industrialitzades, i no ho sé, s'haurà de veure si tenen la capacitat de resistència o s'encansen abans, però sembla que aquest relleu d'aquest tipus d'explotació familiar o aquesta explotació tradicional i petita que hi havia hagut en aquestes zones, doncs sembla que ha de venir de la ciutat, de gent que està cansada o que no li agrada la feina que feia i que vol tornar al camp. Si tenim que continuar fent les coses com s'estan fent ara, en la majoria ho veig molt negre. Hem arribat a un punt de no retorn cultural, econòmic, que s'està veient una mica per tot arreu. O sigui, estem en un sistema que ha arribat als seus límits i no es pot estirar més. Intentem estirar-ho amb l'escaleta de l'oxigen, però és com dir, mira, el malalt terminal, posa-li l'oxigen. Doncs mira, no el curaràs, no tornarà a estar com quan era jove. Doncs hem de trobar una manera diferent de fer les coses per poder subsistir en un nou escenari. Ara en Bernat tindrà 4 mesos per descobrir la feina de pastor i també per aprendre a fer formatges ecològics, l'especialitat d'aquest mas del Ripollès. I això és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Tornarem la propera setmana. Que vagi bé.